Som aquí avui amb motiu d'una celebració, d'una commemoració que enmig d'una situació com la que estem vivint sempre ve de gust de fer. És una celebració que té relació amb un aniversari rodó, l'aniversari del Moviment Coral Català, aquesta entitat, aquest ens que agrupa la major part, la immensa majoria de les agrupacions corals del nostre país i que va ser fundat ara fa 25 anys justos i per tant ens ha vingut molt de gust de rememorar una miqueta la història, fer un recorregut, un viatge per totes les vicissituds, totes les circumstàncies que han sortit al llarg d'aquests 25 anys gràcies al Moviment Coral Català. I en volem parlar precisament amb els 4 presidents que ha tingut aquesta entitat al llarg d'aquests 25 anys i els volem anar saludant. Lluís Gómez, que va ser el primer president del Moviment Coral Català i ho va ser, a més, en un termini força extens, entre el 1995, el moment de la fundació, i el 2009, oi que sí, Lluís? Segurament, no, jo no estic mai per les dates. Ni te'n recordes, però vaja, ja t'ho asseguro jo, i va ser una època realment molt important que valdrà la pena que examinem i que ens expliquis fins i tot les beceroles del Moviment Coral Català, del naixement, la prehistòria, podríem dir. Sí. Gràcies per ser amb nosaltres, Lluís. També tenim amb nosaltres avui en Martí Ferrer. Martí, benvingut, gràcies per ser amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Tu, Martí, vas tenir la presidència entre el 2009 i el 2015, oi que sí? Pot ser. Per tant, una etapa també de desenvolupament i de consolidació, Sí. Una etapa amb fites importants que en acabat examinarem. També tenim amb nosaltres l'Ariadna de Casacoberta. Ariadna, benvinguda, gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies. I per haver acceptat aquesta invitació perquè, a més, permetem dir-ho, ets la primera dona presidenta del Moviment Coral Català. Això s'ha de tenir present també, Sí, Aquesta tradició ha continuat just després del teu mandat, que recordem-ho que va ser entre el 2015 i el 2019, perquè tu et va succeir la Mercè Cano. Mercè, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per ser amb nosaltres. Mercè, tu ets la directora actual. Sí. La presidenta, diguem-ne, podríem dir de la pandèmia, si m'ho permets, que això, M'ha tocat. suposo que gestionar una situació com aquesta no ha estat gens fàcil, però ha estat un pas endavant també, una maduració important del moviment, oi que sí? Sí, ha calgut demostrar que s'ha de seguir cantant amb tots els protocols possibles i amb totes les mesures, però no podem deixar de cantar. Cantar és vida. Jo crec que sí, no podem deixar de cantar. I avui el que volem fer és celebrar d'alguna manera i commemorar també aquests 25 anys, una història que ha estat plena de fites realment remarcables i que val la pena d'avui examinar. I el que volem fer és que en Lluís Gómez, el primer president que va tenir el Moviment Coral Català, ens expliqui d'on va sortir això. Per què agrupar totes les federacions en una sola confederació, que és així com la podríem definir, oi que sí, Lluís? Sí, en principi el tema és, jo no parlaria d'una nova creació, sinó intentar reprendre l'esperit del principi després de la Guerra Civil, quan es reprèn el cant coral al país, que aquí sí que hi ha persones que van intentar que tot el cant coral anés plegat i no es va aconseguir. Persones com l'Oriol, la Maria Martorell, són persones que van lluitar per això i van treballar per això, però no es va poder fer. Van passar els anys i cadascú va tindre la seva estructura, tots teníem la nostra, el SIC tenia la seva, Cors Joves la seva, els Policantores és una altra pel·lícula diferent. Funcionava d'una manera completament autònoma, cadascú tenia la seva idiosincràsia, la seva reglamentació, però mai havíeu treballat junts, d'alguna manera, no? Vam creure convenient que, com havien de fer els Jocs Olímpics a Barcelona, que menys que fer una activitat coral abans dels Jocs al mateix Palau Sant Jordi. D'aquí ve que a l'abril del 1992 vam fer el Catalunya Canta't, que és semblant, i aquí vam tindre que treballar tots plegats, el SIC, els Cors de Claver, la FESEC, tots junts. I a partir d'aquí va ser quan vam dir, home, si podem muntar això que hem muntat amb 8.000 i pico de cantaires i 18.000 persones de públic... I que ho van venir a veure gent d'Europa. I que van vindre gent d'Europa i de la Federació Internacional també, que els vam convidar i van venir, el president de la Federació Europea i de la Internacional van estar aquí. Evidentment, sí, podem donar a conèixer Catalunya d'aquesta forma i podem fer-ho entre totes les federacions, millor que millor. Per acabar-ho d'adobar, en la reforma dels estatuts de la nova Federació Europea, van fer saltar pels aires el concepte d'una federació per estat. I llavors va ser una federació per lo que fos,
perquè era confederació, perquè es dedicava al cant litúrgic, perquè es dedicava al gregorià, perquè era només de barroc, perquè era de nens, perquè eren de nens. Com havíem treballat conjuntament pel Catalunya Cantat, que va ser el 92, en aquells 2 anys, després de moltes reunions i de parlar molt sobre la història anterior i tots els problemes que havien hagut, vam arribar a crear el moviment coral català i posar-lo en marxa. I la signatura, pròpiament l'acte de Constitució, va ser el novembre de 1995, aproximadament, ciutat de Manresa, i recordem, i això li pregunto al Martí, recordem quines són les federacions que per primera vegada participen en aquest moviment coral català, ara fa 25 anys. Qui van ser? En aquell moment va ser el Secretariat de Corals Infantils de Catalunya, la Federació Catalana d'Entitats Corals, Corals Joves de Catalunya i Cors de Claver. I molt de seguida després, però no en el primer moment, sinó el corregeix-me Lluís, Pueri Cantores, la Federació Catalana de Pueri Cantores, que va entrar mesos després. Però a Manresa, diguéssim, que més va ser en el marc del Congrés de Cultura Popular, i jo hi era de congressista, diguéssim, en aquell moment eren en aquestes entitats, i es va formar la primera junta, en temps d'en Vidal i Gaiolà, director general de Cultura Popular i... Potser sí. Sí, Vidal, però no, això ja no. I em consta, Martí, corregeix-me si no és cert, però que vau arribar a admetre fins i tot entitats com l'Associació de Músics i Directors, que presidia en Jordi Gargallo, també la Federació de Cors de Claver de la Catalunya Nord, si no recordo malament, i fins i tot l'agrupació coral de les comarques gironines. Sí, això va ser més endavant, no pas en el moment de la fundació. D'acord, això va venir més endavant. Més endavant, exacte. Per tant, podríem dir que en aquells moments, gairebé, al cap de pocs anys, tots els cantaires que hi ha en aquest país pràcticament estaven agrupats d'alguna manera a través d'aquesta confederació i a través de la seva federació respectiva? Va per dir la cosa? De fet, diguéssim, aquest va ser un canvi d'estatuts que va venir donat amb el relleu d'en Lluís amb mi, diguéssim. El que volíem és obrir al màxim el moviment perquè fos aquest concepte que els europeus en diuen d'entitat paraigües, diguéssim, que articulés tot el sector de la música coral. Llavors, que hi hagués una associació de directors, que hi hagués qualsevol federació que treballés pel cant coral a Catalunya, era una nova visió o un pas endavant en la visió del que podia ser el moviment coral català, que me semblava que en aquell moment ens va semblar que era interessant, aquesta idea de ser una entitat que aglutina i que reuneix a tot el sector del cant coral. I espero que en el futur tinguem un sindicat de directors que també hi sigui i de fet també en aquesta línia quan vam crear la convenció del cant coral també volíem que hi hagués, i han anat siguent sempre implicades les editorials, les discogràfiques, d'alguna manera tota la gent que treballa entorn del sector coral, amateur, professional, etc., perquè trobin en el moviment coral català aquest agent articulador de tota la vida coral catalana. I entenc, no obstant, Ariadna, m'ho pots explicar això, que pròpiament el moviment coral català no incideix directament en les corals ni en els cantaires, sinó en les federacions. Cadascuna preserva i manté la seva idiosincràsia, el seu funcionament i la seva personalitat. És així? Sí, exacte. Els membres del moviment coral català són les federacions o les associacions, i com a junta del moviment coral català o els membres que formem part directament com a persones de la junta, no ens podem dirigir, o tenim aquesta norma no escrita, no ens podem dirigir directament a les corals, sinó que sempre hem de proposar, si volem parlar amb una coral, a través de la seva federació, que això manté aquesta sobirania de les federacions, no? Si volem just muntar alguna projecte amb algun tipus de coral o ens interessa parlar amb alguna coral, sempre ha de ser a través de la federació. I suposo que també coordinar, promoure, fer difusió dels actes de cadascuna de les federacions, és a dir, que diguem-ne, o programar actes conjunts, entenc jo, no? Per exemple, Mercè, n'heu fet en diverses ocasions, però d'alguna manera el moviment coral català el que fa és coordinar totes aquestes activitats, promoure-les, difondre-les, va per aquí. I també el que demanem bastant quan tenim les assemblees dels presidents de les federacions és que si tenen alguna activitat o se'ls acut alguna idea sobre el món coral que pugui ser interessant, que ho facin arribar a la junta del moviment per llavors repartir-ho als altres presidents, perquè potser pot ser una idea de la qual cadascun pot treure
altres Profit, maneres de rendiment, fer, sí, no? exacte. Està Clar, molt bé. i en aquests anys estic pensant que hi ha hagut moments, diguem-ne, importants, esdeveniments que s'han organitzat des del moviment coral català. Recordo, per exemple, tot just acabats de començar l'any 96, si no recordo malament, un homenatge a l'Oriol Martorell. En acabat, ben aviat va venir un homenatge a l'Enric Ribó, oi que sí? Després també es va promoure o es va participar en els concerts de Santa Cecília, els concerts que s'organitzaven a la Generalitat, les jornades de patrimoni, si no recordo malament també. Hi havia el Congrés Català del Cant Coral, el 150è aniversari del cant coral català, l'any claver, diguéssim, l'any 2000, i jo crec que hi ha una fita també molt important, això ens ho pots comentar tu, Lluís, perquè n'eres el president en aquell moment, el Festival Europa Canta, la 15a edició, que va ser l'any 2003, i a Barcelona. Allò va ser un dels moments cabdals, no? També era Moviment Coral Català qui hi havia al darrere d'aquesta organització. Sí. Una mica... Va ser una miqueta l'aparador de cara a Europa, què som capaços de fer com a confederació. No? La conseqüència final d'això, a veure, fixeu-vos en un detall, vull dir, això jo el respecto moltíssim de l'Oriol Martorell. Ell estava des de la fundació d'Europa Cantat i en cap moment va proposar de fer una Europa Cantat a Catalunya perquè no es donaven les circumstàncies ni el moment era l'adient. Fins i tot es va fer primer al País Basc, que evidentment va ser un festival al País Basc, però també, diguem, compartit amb Espanya, amb algun esperit espanyol, i Oriol pensava que aquí havia de ser realment una Europa Cantat que fos català i europeu, i punt. I és el que van fer. Van fer una Europa Cantat català i europeu. Però clar, sense el pas previ de fer el moviment coral català i posar en marxa tots plegats aquest treball cap a Europa i a nivell internacional en aquest moment, doncs no s'hagués arribat a aconseguir una Europa Cantat com aquest que es va fer. Que va ser un èxit, a més, Sí, a la Federació Europea ja ho van dir, va haver-hi un abans i un després del Festival de Barcelona. Caram, a nivell europeu. Sí, perquè es van fer les coses d'una altra manera diferent. Va costar molt, perquè recordo moltes nits al Martí Cobrà de reunions i estàvem molts de vosaltres i era complicadillo. Està bé, jo suposo que aquell va ser un moment dolç d'entesa entre totes les federacions, de treballar conjuntament i de poder tirar endavant, perquè clar, estem parlant de què plegueu. Suposo que al llarg d'aquests 25 anys ho ha plegat milers de cantaires i centenars de corals. Oi que sí, Martí? No sé, més o menys si ha anat... No hi ha un estudi fet seriós, diguéssim, sobre el tema, però de lo que és l'activitat coral a Catalunya, però sabem més o menys entre totes les federacions sí que tenim una xifra aproximada i normalment parlem de 25.000 cantaires. Què dius? 25.000 cantaires aplegats en totes aquestes federacions? Unes 1.000 corals, diguéssim. Un miler de corals? Sí. Això té diguem-ne, homòlegs arreu d'Europa? Això passa en alguna regió europea com aquí? Sí, no, depèn. A Tallinn. A Tallinn, sí. A les repúbliques bàltiques hi ha una vida coral extraordinària. Hi ha un país que és el número 1. Aquí canta tothom, pràcticament. Tothom. Jo he estat amb una vicepresidenta del govern que era cantaire d'una coral i explicant-nos la seva vida de la coral. La vicepresidenta del govern? Del país, sí. I no s'envergonyeix ni s'amaga, al contrari, ajuda al cant coral perquè és que tothom canta en aquell país. Sí, però és veritat que sí que som, en aquest sentit, som un referent a nivell de capil·laritat, diguéssim. Aquesta extensió, és a dir, el fet que a tots els pobles de Catalunya hi hagi un cor bo, dolent, infantil, adult, gran, jove, el que sigui, diguéssim, però que n'hi ha pràcticament arreu, que a més, és a dir, en aquest sentit, no hi ha cap altra activitat que se'ns pugui comparar, diguéssim, a nivell cultural. Hi ha molta activitat de teatre, però no amb aquesta extensió, i això sí que ens és molt envejat a nivell d'Europa, i ara jo crec que tenim cors, a més tenim singularitats i cors bons, diguéssim, que també són competitius a nivell europeu, però sobretot som un referent en aquest sentit de capil·laritat. Era un altre dels objectius. Sí, sí. Millorar la formació dels directors, formar més directors, quan més directors formis millor, perquè igual que es formen de mitjanets i de dolentets, bueno, ha d'haver de tot, suposo. Tens més possibilitats que surtin uns quants molt bons que s'interessen per treballar més, com ha sigut. Ampliar la base de la piràmide perquè la cúspide arribi ben amunt, d'alguna manera, no? I al llarg d'aquests anys hi ha hagut allò que en podríem dir
fites importants que s'han consolidat i que han arribat a tenir una potència dins del panorama musical, cultural i, per descomptat, coral català, no? Ara estic pensant, per exemple, en la creació del Cor Jove Nacional de Catalunya, que ja fa uns quants anys que dura i que em sembla que va ser creat sota la teva presidència, Martí, és així? Sí, exacte. Amb quina voluntat? És a dir, agafar gent jove, però amb un nivell força alt per fer una mena de selecció gairebé coral, o un cor que fos capdavanter, una punta de llança, no? Sí, diguéssim que tenia diversos objectius en aquell moment. Crear diguéssim, el meu lema en la presidència sempre va ser la normalitat, i els països normals tenen un cor jove nacional, això el primer, diguéssim, i tenen un cor de la ràdio, i tenen un cor nacional, i tenen cors professionals, i tenen cors amateurs bons, i cors amateurs dolents, i tenen de tot, diguéssim. I nosaltres d'aquestes coses ens en falten unes quantes, diguéssim. I aquesta era una, i me semblava que era important començar per aquí. Es tractava de tenir un instrument, en aquell moment ja feia anys que existia la JONC, ningú es pregunta com és que fem la JONC, és que és el més normal, vull dir, cal un instrument de formació de cantaires a alt nivell i cal un instrument de representació nacional, si tu vols dir-ho així, d'alt nivell, i aquesta era la fita que ens van posar, que també esperàvem que portés tots uns efectes col·laterals que més o menys els va portar. Llavors era un moment que la Federació de Corals Joves estava una mica dormida i això també va servir de revulsiu. Esperonat una miqueta també, fins i tot al nivell, vull dir, jo crec que és per tibar una miqueta perquè tothom es posi les piles, perquè hi hagi una major, fins i tot competitivitat en aquest cas, no? Jo vull cantar-hi aquí. Exacte, hi ha aquesta idea, diguéssim, les ganes de que la gent vulgui estar allà, i això penso que ho hem aconseguit. Que parlant del cor jove, Mercè, em sembla que enguany hi ha hagut un autèntic terratrèmol al cor jove, perquè clar, cada any s'està fent un projecte preciós que ha dut a terme el moviment coral català i enguany, clar, ens hem quedat amb el cor de l'any passat, el que portava la Mireia Barrera, a mig fer, podríem dir, el que havia de fer enguany ho ha hagut de fer confinat. Explica'ns una miqueta com ha anat això, Mercè, enguany. Bueno, sí, aquest any, com que el que dèiem abans, que a mi m'ha tocat la pandèmia, i la veritat és que el cor del 2019, que és el que dirigia la Mireia Barrera, havia de tancar el seu cicle amb un concert al Festival Emergents, que era el preludi de la convenció coral que fèiem nosaltres el 14 i 15 de març. De març. I el concert del Cor Jove era el 13, a l'auditori. No cal dir res. Jo vaig anar a la ràdio a fer propaganda de tot això, el dilluns o el dimarts, i el dijous ja es va cancel·lar tot. Llavors aquest cor del 2019 no va tenir la possibilitat de despedir-se. Sí, però s'ha reprogramat, no, Mercè? Sí, llavors vam intentar a veure si el podíem reconduir, però com que tot ha anat bastant malament, però finalment tenim data, si no es torna a canviar, i el 7 de gener faran un concert a l'auditori, al Palau, que ja està programat, i que serà la despedida de la Mireia Barrera. Però esclar, serà el 2021, el cor del 2019. I llavors el del 2020 tancarà el seu periple al Festival Emergents del 2021, si tot va bé, amb el Lluís Vilamajor. I que coincidirà precisament també amb el projecte nou, no? El 2021 s'ha de crear el cor 2021. Que ja hi ha un nou director. I que es faran les audicions al gener. Llavors, tindrem en el 2021 els 3 cors joves en dansa, i que pot hi haver gent que estigui en els 3 cors. Sí, interessant, Això ho haurem de tenir molt present i haurem d'estar-hi molt a sobre, perquè això és una de les joies de la corona del moviment coral català, tenir aquest jovent, a més, vulguis que no, és una generació que està creixent amb molta força, amb una qualitat extraordinària, tècnicament, musicalment, i tenim aquí el futur del cant coral català també. I permeteu-me també parlar d'un tema que jo penso que també ha estat una fita al llarg d'aquests 25 anys, que és el moment del famós, i ara potser ens fiquem en un terreny més administratiu, més diguem-ne, més econòmic també, però penso que és fonamental per entendre-ho, el famós conveni trianual, diguem-ne, que el moviment coral català va aconseguir, diguem-ne, de pactar
és un moment rellevant, suposo, en la història de l'entitat, amb la Generalitat de Catalunya, amb la Diputació, etc. Em sembla que va ser sota el teu mandat, Ariadna, oi que sí? Em sembla que va ser a partir del 2016, oi que sí? Això va ser un pas endavant fonamental, no? Sí. He de dir que la llavor va ser prèvia, evidentment, això no es firma d'un dia per l'altre. O sigui, ho vaig heredar una mica del Martí i la idea principal va ser de Lluís Puig, el conseller a l'exili, que en aquell moment era el director general de Cultura Popular, en què va voler apostar per donar aquest triennal a diverses organitzacions semblants a la nostra i això ens va obligar, d'una manera en positiu, a treballar encara més junts i a unir forces i a sentir-nos que som part del mateix, que de fet ja ho érem, perquè ja formàvem part del moviment coral català, però ens ha obligat a nivell administratiu i a nivell del dia a dia d'unificar oficines, d'unificar esforços de tothom que hi treballa, doncs treballa per tothom i on no arriba un arriba l'altre i evidentment econòmicament també hem reduït despesa, que això en aquell moment també era important, però el positiu és que a la taula del moviment encara hi som més gent i ens hi sentim més còmodes, perquè tothom hi és partícip i estem com obligats a fer-ho, perquè ara en aquest moment l'interlocutor a nivell de demanar diners, que això queda lleig però és així, és el moviment coral català que ho fa per totes les federacions membres. Jo crec que és molt important també el fet de que tens a 3 anys vista la possibilitat de dissenyar. Tu pots tenir una visió de cap on anar, de quins projectes estratègics vols fer, com a federacions i com a moviment coral català. I tu saps que pels propers 3 anys tens aquell marc de possibilitats econòmic, diguéssim, aquelles possibilitats i que també el finançament arriba més amb un calendari pactat amb l'administració i per tant ens dona, és a dir, al final l'administració et dona els mateixos diners que normalment, diguéssim, però s'optimitza molt més i es pot treballar amb visió, que això és una reclamació que havíem fet sempre i que en Lluís Puig estava molt per aquesta visió dels diners de l'administració pública s'han de treure el màxim rendiment. Aquesta determinació d'en Lluís Puig va ser clau. De fet, si va néixer el Cor Jove Nacional, també va ser molt per la seva determinació de dir sí, això s'ha de fer. Ell mateix em va convocar a una entrevista amb el conseller Mascarell i vam fer una mica de diagnòstic i de diagnosi de com estava la cosa i de quins eren els punts estratègics. I un dels punts estratègics era el Cor Jove Nacional i van dir doncs cap aquí. I entre els diners que van arribar d'Europa que ja no podien dir que no i en Lluís que va apostar. Me'n recordo que després va venir a Torino al Festival Europa Cantat i vam poder reunir tots els directors de taller, tots els cantaires que vam voler, els presidents de les federacions catalanes que érem allà i vam tenir una trobada amb el director general i això és molt important per el que suposa de suport i de projecció, perquè no és el mateix si vas al Festival Europa Cantat els presidents de les federacions que si vas amb un delegat del ministre, diguéssim, del Ministeri, no? Jo crec, sí. Màxima autoritat en matèria de cultura popular o d'associacionisme cultural, en el nostre cas. Vull dir que sí, que ha sigut una persona que jo crec que ha sigut molt important per al canvi que ha fet el moviment coral català i el trobem molt a faltar i bé, esperem que pugui tornar aviat. Doncs homenatge fet també a Lluís Puig per l'empatia que ha mostrat sempre amb el món coral al nostre país, no només el món coral, en general, com a director general de cultura popular, va fer una feina absolutament impagable que mai l'oblidarem i que sempre reivindicarem i per tant fet l'homenatge absolutament merescut. Hem d'anar acabant, però no sé si hem de fer alguna carta als Reis, ara que els tenim ben apropats, o cap a on ha d'anar el moviment coral s'està consolidant. Suposo que una de les assignatures pendents i allò que ens agradaria a tots és que tornés a incorporar una de les federacions que va ser de les fundadores del moviment coral català, com és la FESEC, que recordem que ara fa uns quants anys va deixar el moviment coral català. Jo crec que això seria d'allò més desitjable, no? Això seria potser el que posaríem a la carta als Reis? Bueno, això estem en negociacions. En negociacions. El que passa és que la pandèmia també ens ho va parar, però ja teníem unes negociacions començades i
esperem que segueixi s'han de tirar endavant, jo i crec. que tot torni a anar pel bon camí. I també demanar als Reis que des de la Generalitat també funcioni tot, perquè ara hi haurà eleccions, per tant ara el conveni triennal tampoc el podem tenir signat perquè ara ningú sap si dintre de 2 mesos hi serà o no hi serà, o sigui que als Reis se'ls hi pot demanar moltes coses. Aquest és un dels problemes claus d'aquests 40 o 50 anys de Generalitat. Que sent com és el cant coral un signe d'identitat de la nostra nació, no tingui una protecció específica i concreta que li doni tranquil·litat de treballar i de projectar-se. Mentre es fan altres coses, es gasten els diners amb altres... que igual s'han de gastar, Però jo trobo que és una de les mancances que tinguem que dir això, no? Ara no sabem, depèn de com surtin, els que surtin, què diran, si renovaran el conveni, si no el renovaran. Així, Catalunya mai farà res. Farem el de sempre. Estem pendents sempre plorar i la llagrimeta de oi, no ens fan cas, no d'allò, no sé quantos. I estem com estem, amb persones desterrades a l'exili, amb persones a la presó, que han lluitat amb totes les ganes, i tots els que han lluitat, i moltes més persones que estan implicades, 2.000, però que no acabem de donar un pas ferm per marcar la identitat catalana com és. Jo, per últim, com a carta als Reis, ja és que tothom canti, si us plau, que hi ha molta gent que per por a la pandèmia ha deixat de cantar per motius múltiples, tots raonables, però ara quan tot torni a passar i de la normalitat i puguem gaudir d'estar en comunitat, doncs que la gent canti i torni... Mira, la Federació de Cors de Claver té una expressió que m'agrada molt, que diu «cantinuem». Continuem. Ho trobo perfecte. Sí. O sigui que podem tota acabar una dient... al·legoria d'un moviment que no té aturador, que segueix endavant amb tenacitat, constància, treball ben fet i amb aquesta ambició sempre d'anar endavant en pro del país, d'alguna manera. És una cosa que enriqueix aquesta capil·laritat que comentaves, Martí, també, que això ens envegen arreu d'Europa, i jo crec que això ho hem de posar en valor, ens hem de sentir orgullosos de tot aquest patrimoni que tenim també humà, no? Des del punt de vista de corals, de cantaires, etc. I jo penso que el moviment coral català representa molt també, entre moltes altres entitats, també representa aquesta riquesa del patrimoni cultural que tenim al nostre país. I hem volgut fer aquest petit viatge, diguem-ne, al llarg d'aquests 25 anys, ja veieu que dona per molt, i moltes anècdotes que ens hem deixat al tinter, que ens haurien pogut explicar els nostres protagonistes d'aquesta conversa, tots ells presidents al llarg d'aquests 25 anys del moviment coral català. Jo els vull agrair moltíssim la seva participació i, per descomptat, agrair també tota la feinada que han fet, moltes vegades fosca, que no es veu també, però que penso que val la pena posar en valor. Lluís Gómez, moltíssimes gràcies, també el Martí Ferrer, l'Ariadna de Casa Coberta i la Mercè Cano. Mercè, molta sort en els anys que et queden també de presidència. Espero que la vacuna ens ho solucioni tot i puguem cantar sense això. Jo crec que sí. I juntets. Jo crec que sí. Penso que el moviment coral, el món coral a Catalunya és un exemple de superació, sempre ho ha estat, i això ho hem de reivindicar, i penso que com a presidents se us ha d'agrair moltíssim tota la feina que hi ha al davant, amb tots els equips que heu tingut cadascú de vosaltres, que no els hem comentat, però hi ha una feina feta també en tots els equips que hi ha al darrere, i per tant enhorabona a tots vosaltres, que tingueu molta sort i molta sort en tots els projectes futurs. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.